Aquest és el meu missatge d'agraïment per Paulina Muixart. Moltes gràcies, Paulina, per la teva participació com a micromecenes. Molts records pel teu pare, que per qui no ho sàpiga és el gran pintor Jaume Muixart. I bé, només dir-te, Paulina, que gràcies a tu ha estat possible reeditar aquest llibre de poesia que estava esgotat i que ben aviat veurà la llum en Cossetània, l'editorial. El 17 de desembre a les 7 de la tarda celebrarem la presentació al Gran Hotel Princesa Sofia de Barcelona i serà un plaer poder brindar amb tu i donar-te les gràcies personalment. Mentrestant, et vull dedicar un poema. Gràcies. Aquest es diu Pecadores. Unes dècades enrere jo no existia i en altres tantes ja no existiré. I així tot, per si de cas, la mare m'ha explicat que quan vaig néixer el Codi Penal prohibia escriure i llegir sexe, tenir sexe, pensar sexe, voler ser més i més sexe. Confesso que he de clavar el genoll a terra davant l'evidència que, per sort, després es van imposar raons a dojo, llibres, pel·lícules, revistes, i no es poden deixar créixer teranyines de sucre entre les cames, deien. I per alegrar la cresta de l'alegria saludable, podien llavors les dones, però prou discretes, recórrer a les mans dels pagesos endurícies o a les de les dependentes, dels mariners de viandes o de les executives mal despullades. I tot molt assenyat i ple de metàfores. Això sí, una comunicació exquisida del dolor i del plaer i de la nàusea, en totes ses vessants, que gairebé no feia soroll, que no parava un instant de rajar, de moure la llengua en lleterades, d'encendre bengales sobre els llits i els pits eixuts de la hipocresia, de buscar el tempo i la graduació capaç de calmar la sexualitat atlètica, agitada, tèrbola, masculina, de les dones que en sabien massa, i tot va continuar esclatant així fins avui, però no. Sota els trets en silenciador del què diran, les dones com la meva mare i jo no trobem encara la manera d'afirmar que no va ser que les princeses d'abans els hi hagués encès les natges un diable, que no sabem si el món camina millor o pitjor, però que ja n'hi ha prou de no poder expressar què vols, què desitges, què et manca, sense que t'assenyalin amb el dit, abans de dir-te marrana. Una abraçada, Paulina. Gràcies.